L'abecedari en català. A d'arbre, d'àvia, d'abella. B de balena, de bolet, de barber. C de casa, de cargol, de clau. C trencada. Paraules que contenen la C trencada. Braç, caçador, cançó. D de dofí, de destral, de drac. E d'elefant, d'esquimal, d'esquirol. F de flauta, de formatge, de formiga. G de gat, de gerra, de gira-sol. H d'ham, d'herba, d'hipopòtam. I d'iguana, d'imant, d'indi. J de jacint, de jaqueta, de jutge. K de karaoke, de karate, de kiwi. L de llavis, de lleó, de llibres. M de mànega, de meló, de mestre. N de niu, de ninot de neu, de nap. O d'ona, d'ós, d'ovella. P de pa, de pastanaga, de peix. Q de quadre, de queixal, de quimono. R de rellotge, de regadora, de ruc. S de sac, de serp, de síndria. T de tallant, de titelles, de tornavís. U d'ulleres, d'ungla, d'urpes. V baixa, de vaca, de vaixell, de ventall. W de vàter, de whisky, de Windsor. X de xai, de xinxeta, de xiulet. Y de YouTube. Z de zebra, de zero, de so. A, B, C, C trencada, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, W, X, Y, Z. Fins aviat!